El proper divendres 26 de setembre, a partir de les 10 de la nit i fins a 2:15, Penedès Televisió oferirà el que és la segona edició de la Marató Penedès Solidari, una gala que es coorganitza en el marc de la nit solidària del Rotary Club de Vilafranca i que pretén cada any recollir diners per alguna entitat de caire social i de tasca solidària de la capital de l'Alt Penedès. En aquest cas, els diners que recollin es destinaran a Autisme en Futur, una associació formada per famílies de persones amb trastorn de l'espectre autista, tant de les comarques del Penedès com del Garraf, per tal de donar suport i fer també d'altaveu a la tasca que du a terme aquesta entitat. Des de la societat La Principal al Casal de Vilafranca i enguany amb la presència, amb la presentació a càrrec de Quim Masferrer, oferirem aquesta gala durant 90 minuts. Hi haurà actuacions musicals, hi haurà també, evidentment, mostra i explicació del que fa aquesta entitat i, a més, durant aquests 90 minuts es podran recollir fons a través de donacions que es poden fer ja a través d'un número de Bizum que està activat. Per tant, us convidem a seguir aquesta marató a través de Penedès Televisió i, evidentment, també a participar i donar suport a Autisme en Futur.